Hoy nos encontramos en la Salle Bonanova para celebrar la gran final FES Lego League España, donde participan 34 equipos que previamente han participado en 20 torneos clasificatorios, con un total de 800 equipos de toda España. Avui va centrat en això, és com salvem la gent davant d'un desastre natural. Com la tecnologia ens pot ajudar a solucionar-ho. Ells s'han d'espavilar en buscar noves solucions. La creativitat y la resolución. Es muy importante que tengan conocimiento de las grandes catástrofes y que ellos sean capaces de proponer soluciones. Estic gratament sorpresa perquè són molt joves i tenen un nivell molt avançat de creativitat i d'innovació en el tema. A més, es documenten molt bé. Han anat a bombers, han anat a protecció civil. Estic passant molt bé, la veritat que és una manera de treballar que ens agrada a tothom i tot l'esforç, resumir-lo en el que és aquesta competició, pues, està molt bé. Que és com una passió, si no, no ens quedaríem per les tardes fent extraescolar després del cole. Pues la verdad que disfruto en todos los ámbitos, desde estar construyendo el robot hasta programar o incluso ponerse con un proyecto científico, porque no solamente estar juntos, sino también pensar juntos y se hace una gran piña al final. Básicamente perfecto y yo estoy súper contenta, en serio. Es increíble porque después de pasar de Euskadi, es que es tremendo venir aquí a ver todo esto. Tremendo, en serio. Que disfruten todo lo que puedan, porque se lo están pasando genial, aunque no ganen, pero esto es estupendo. La maravilla de ver este ambiente que hay. ¡Go One Orange! Trabajar en la creatividad y el talento en una edad tan prematura, estoy seguro de que cuando lleguen a la universidad su mentalidad como ingeniero será completamente diferente. Esto les va a marcar y les va a abrir una perspectiva que de otra forma no tendrían. Y también pues a nivel humano, en el sentido de cooperación, de trabajar juntos, de hacer una meta común. Dos caps pensen millor que un i set millor que dos, no? O sigui, que tenir més persones treballant en el mateix problema doncs fa que hi hagi més solucions o millors solucions. Avui tenim els millors enginyers del futur, els millors estudiants, i el que han demostrat avui és el rigor, és la capacitat d'aprendre, la capacitat de resoldre problemes, la capacitat de treballar en equip. Hem tingut una gran demostració d'aquestes habilitats i competències que seran necessàries pel seu futur. Ministro de Fundación Príncipe de Girona ganador es para La veritat és que quan han dit el segon premi ja ens pensàvem que ens anàvem a casa, però quan han dit el nostre nom ha estat una alegria però brutal. Ha estat, uah,